Benvingudes i benvinguts. Comencem el Parlem de Llengua, un espai de conversa i reflexió sobre el català. Avui ens acompanyen dues persones que fa vora de 20 anys que treballen juntes al Servei de Política Lingüística. D'una banda, el Joan Sans és director del Departament de Política Lingüística. És llicenciat en Filologia Hispànica per la Universitat de Lleida i un apassionat del teatre. Ha publicat diversos treballs, entre els quals destaquem la coordinació del Veus d'Andorra 1 i 3, un material pedagògic per aprendre català. I d'altra banda, Marta Pujol, cap del Servei de Política Lingüística. Pujol és llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat Autònoma de Barcelona i ha cursat estudis de màster en logopèdia i en anàlisi política. També ha publicat diversos treballs sobre l'ús del català al Principat. Mirant la vostra trajectòria, se us podria definir com a persones que toqueu de peus a terra i mireu endavant. Però quin record teniu dels vostres inicis al Servei de Política Lingüística? Doncs bé, jo quan vaig començar érem a Prat de Casadet, o sigui, he canviat ja, he passat 2 trasllats i ara fa molt poc, vora un any, una mica més d'un any, que som aquí al Rosaleda, hem passat moltes etapes diferents al servei. Evidentment hi ha hagut etapes amb un equip més gran, amb un equip més petit, amb més projectes, amb menys i ja et dic, amb escenaris i llocs diferents i doncs molts records, evidentment, i també he treballat amb gent molt diversa. La primera cap del servei que hi havia quan vaig començar era la Montserrat Badia, després hi va haver una altra etapa curteta amb la Montse Planelles i després hem estat molts anys treballant amb el Joan, com has dit, i fins ara que m'ha tocat substituir-lo perquè el tenim de director, que és la segona vegada que ens fa de director de Política Lingüística i de moment doncs anem molt bé. Jo m'incorporo més tard al recorregut perquè jo venia del món de l'educació i havia estat uns anys treballant com a professor de llengua catalana fins que arribo al Servei de Política Lingüística i aleshores quan començo a caminar al costat de la Marta i amb tot l'equip del servei i amb gent que fa molts anys que treballo i amb d'altra gent que s'ha anat incorporant en aquest camí. I clar, els records són magnífics de tots aquests anys, moments més bons, moments més dolents, evidentment, en l'àmbit dels projectes que hem anat treballant, lògicament. Justament hi ha moments que són millors que d'altres. De què depèn això? Depèn del pressupost, dels recursos humans o potser d'altres factors? El pressupost, evidentment, és bàsic, perquè si no, no podem treballar. Però a vegades, sobretot, necessitem aquests recursos per ser un equip més gran o més potent, perquè no vol dir que necessitis molts diners per fer un projecte, una campanya molt gran i que això et solucioni algun aspecte que no funciona gaire bé, que has detectat per estudis que fem també de sociolingüístics, com els estudis de coneixements i usos lingüístics que fem cada 4 o 5 anys perquè ens ho marca la llei o per altres qüestions que ens fan detectar que hi ha una necessitat i aleshores engeguem una campanya i necessitem que sigui una campanya que arribi a tenir un abast molt gran, sinó que jo penso que també és molt important l'equip humà que tens, o sigui, els recursos humans. Quan hi ha un bon equip i hi ha ganes de treballar i a més se'ns valora la feina, llavors ja tenim molt de guanyat. I que els recursos humans també vol dir pressupost, evidentment, Joan? No sé tu si ho veus igual que jo, perquè jo ara potser tinc molt entusiasme de que he començat fa molt poc com a cap del servei i tu has passat molts més anys. Jo crec que hi ha un factor, és a dir, afegiria en aquests factors que dius tu, que és molt important, que és allò que els responsables públics que hi ha en cada moment també tenen previst o com valoren, que em penso que ho comentaves ara al final, com valoren o quina importància donen al projecte
llengua en l'àmbit dels objectius que puguin plantejar a l'escala cultural o fins i tot a escala nacional, quin valor li donaran en aquell departament o a la matèria de la política lingüística en les seves polítiques estratègiques de govern. I penso que aquest factor, evidentment, més enllà del pressupost, que també és important, és el que considero que ens ha fet viure moments de més plenitud o de menys, que a vegades has tingut menys pressupost, però has tirat amb l'equip amb una il·lusió interessant perquè has vist que aquells projectes que proposaven els tècnics et convidaven a... És a dir, veies que t'escoltaven, veies que podies tirar-los endavant i et senties això, recolzat i treballes amb una altra il·lusió. Sí, quan hi ha una voluntat política també d'escoltar els tècnics o de fer-nos costat, aleshores hi ha més... Hi ha projectes que potser surten més bé perquè a més hi ha aquesta voluntat nostra que coincideix amb la voluntat dels mandataris de cada moment. Sí, sí. Dic, la defensa de... O sigui, una de les coses que... dels projectes, bueno, no projecte, una de les bases del Servei de Política Lingüística és la defensa del català, que és la llengua oficial d'Andorra. Creieu que ha de ser competència exclusiva de l'administració o aquí cal més implicació de la societat civil? D'entrada ja nosaltres pensem que no és només el govern que ha d'assumir aquesta responsabilitat. Nosaltres estem encantats de tenir-la, però molt sovint hem comentat, ostres, fa els anys 60, 70 o fins i tot anteriors del segle XX, doncs potser eren els comuns i el mateix Consell General els que reclamaven una protecció del català i feien ordinacions o feien normativa per reivindicar aquest ús de la llengua quan encara no hi havia la llei d'ordenació de l'ús de la llengua oficial. Després, amb l'etapa constitucional, que la Constitució a l'article 2 ja ho estableix clarament, que la llengua oficial és el català i després la llei regula els usos lingüístics, sembla que tota la responsabilitat ha caigut molt sobre nosaltres, sobre el Departament de Política Lingüística o el servei quan no hi ha hagut departament. Potser ens aniria bé que totes les institucions tornessin a assumir aquest paper de protecció i de promoció del català i no només les institucions, no, Joan? Que això ho parlem molt sovint, la societat civil també és molt important. Sí, és a dir, tots els àmbits. El que passa que si jo m'afegiria en un sentit, sobretot, que és a partir del moment de l'aprovació de la llei, jo sí que veig que aquesta responsabilitat que comentava la Marta sembla que recau tota sobre el Servei de Política Lingüística i després és quan, sobretot, jo personalment trobo a faltar, per exemple, la implicació, però a vegades parlem del pressupost de política lingüística de l'Estat, que és el pressupost del Servei de Política Lingüística. Escolti'm, la llei també atorga una corresponsabilitat a totes les administracions de l'Estat en l'àmbit de la llengua, però és que no en l'àmbit de la llengua, de la responsabilitat del fet aquell que la llengua que l'haguem de fer servir a les administracions, sinó també una corresponsabilitat en la promoció, per exemple. Si reflexionem, només cal que agafem aquests darrers anys, per exemple, de quins recursos doten els comuns, per exemple, per a la promoció de la llengua o per a la formació dels seus treballadors en l'àmbit de la llengua. És a dir, som unes quantes administracions en aquest país, a part de l'administració, és a dir, del govern, i els comuns bé que tenen unes competències, lògicament, però fixem-nos, és a dir, potser ens hauríem de preguntar quants és a dir, tècnics de medi ambient, tècnics de cultura, tècnics de fotògrafs,
jo diria, posaria amb el foc que gent amb coneixements i amb expertesa en aquests àmbits entenen totes les administracions comunals i, en canvi, jo diria que no hi ha cap comú que tingui un funcionari o un treballador públic que sigui, per exemple, un assessor lingüístic, una cosa que em penso que tindria tot el sentit. I després, la programació en l'àmbit de la promoció cultural. Quina reflexió fan les administracions comunals en l'àmbit de la promoció de la llengua, per exemple? És a dir, que penso que som en un moment en què ens hi hem de trobar tots i hem de caminar junts, sobretot per millorar la situació del que nosaltres en diem la minorització del català, o del català com a llengua minoritzada, que és una situació que no ens podem amagar, que és una situació en la que estem actualment a casa nostra. Abans d'entrar en el tema de la minorització, se m'acudia que, clar, per un cantó s'estan fent molts esforços per promocionar el català i per l'altre ens trobem que cada vegada és més extès l'ús de l'anglès, sobretot, d'altres llengües també, no? Però fins i tot parlant en català, com que queda bé, en comptes de dir discurs, parlem de speech. Com ho veiem, això? Sí, potser en els estudis que fem, ja us deia abans, periòdicament, el que es detecta potser és més aviat una tendència al bilingüisme català-castellà. I aquí es parla molt de plurilingüisme i de riquesa lingüística perquè també sempre hem tingut el francès, a més en els sistemes educatius hi ha la introducció molt de l'anglès, des de força aviat també, però vaja, hi ha aquesta base sobretot de la tendència cap al bilingüisme amb el castellà. L'anglès no penso que faci tan mal, entre cometes, o que influeixi gaire en aquesta mena de renúncia que veiem a vegades de canviar de llengua cap a no fer servir la nostra pròpia llengua, sinó les converses. Hi ha un 75% de la població la població catalanoparlant, no tota la població és catalanoparlant d'origen a Andorra, però un 75% dels catalanoparlants que si els preguntes quan estan en una conversa i ells comencen en català i l'altra persona els respon en castellà, què fan? Si continuen en català o canvien? I el 75% diuen que canvien. Aleshores, això sí que és més preocupant. Potser aquesta presència de l'anglès és més anecdòtica o més una moda, que sembla que segons quines expressions ens sonin més modernes o més, no ho sé, més fresques o cool, que diuen, més cool en anglès que en català, o que sembla que, no ho sé, que sigui més divertit dir-ho en anglès que en català o que doni més bona imatge. Si parlem d'una cosa que és low cost, té més bona imatge que si dius que és més econòmic o que és més barat. Però penso que són modes o potser perquè molts neologismes també ens entren a través de l'anglès, les noves paraules que fan referència a noves tecnologies o a noves modalitats esportives sovint tenen l'origen en anglès i després hi ha els organismes encarregats de buscar quina és la forma catalana adequada per referir-s'hi, però a vegades tampoc no trobes el mateix matís i entren en anglès i ja és molt difícil poder-ho canviar. Ara estem, per exemple, amb neologismes com els stop laps. Llavors, això no vam trobar un equivalent en català perquè a Catalunya potser no s'hi havien trobat i en canvi la primera situació que es va trobar a Andorra en què s'estenia l'ús d'aquest terme perquè per primera vegada tota la població havia d'acudir amb el cotxe en un punt i per allà i que et fessin una prova, doncs potser no s'havia fet enlloc més del món. I com que el neologisme va sortir en anglès, doncs s'ha fet servir en anglès i nosaltres hem decidit de moment incorporar-lo d'aquesta manera i no decidir
si se n'haurà de dir d'una altra manera, diferent en català. Però jo penso que aquestes expressions aïllades tampoc no representen un perjudici per la nostra llengua. No sé si tu ho veus així també, Joan. Ho veig completament igual. No sé si potser estem pensant en que en alguna ocasió s'han criticat iniciatives que les administracions han impulsat, per exemple, en el marc de campanyes en què han fet servir algun terme o algun terme que no era propi de la nostra llengua, i aleshores aquí ja és una altra visió, potser és un altre camp en què dius, bé, doncs potser el producte turístic que nosaltres estem venent, potser si li posem un nom més identitari, potser més a més, també es converteix en un producte de més valor que el mateix nom que li hem donat que hem fet servir d'una altra llengua. Però clar, aquesta reflexió em penso que és més d'una escala més de màrqueting que se m'escapa una mica en aquest sentit. A vegades nosaltres hem de fer un esforç extra per explicar que si ho dius en català doncs tampoc no passa res, vull dir que també és clar, també s'entén i no cal sempre recórrer a una llengua estrangera per vendre el producte més fàcilment. A vegades sí que és uns usos absurds, que caiem en absurditat. Però aquests tampoc preocupen tant, no? Però preocupa més que els catalanoparlants de seguida canviem de llengua quan a la taula hi ha algú que de natural no el parla. Bé, això, o potser el que preocupa més és el que hem de ser capaços, o el que ens preocupa més a nosaltres, crec que és compartit, suposo, que és el fet aquest de dir, doncs, no només hem de mantenir els usos dels últims resultats que vam recollir en el darrer indicador, sinó que hem de caminar per millorar els usos, el percentatge d'ús de la nostra llengua oficial. I això, evidentment, és en el que pensem que han de posar la banya els responsables públics i nosaltres serem allà per tot allò que calgui i per posar les eines que es necessitin en aquest sentit. I això com ho fem? Amb campanyes de promoció del català o potser no n'hi ha prou amb això? Les campanyes ajuden, o sigui, sí que és veritat que pots orientar-les o enfocar-les en el sentit que ens convingui quan detectem una necessitat, perquè si veiem que està baixant l'ús al transport públic, per exemple, doncs podem planificar una campanya directament adreçada al transport públic. O sigui, en funció de les necessitats que detectem o de la davallada de l'ús en un determinat sector, podem planificar campanyes sectorials. O si veiem que és de l'atenció al públic en general, que hi ha una mica de davallada, però en molts sectors diferents, doncs orientar-les més cap a l'atenció al públic. Però ha de ser tota una sèrie de factors que contribueixin a la millora de l'ús del català o com a mínim a mantenir-lo en un bon ús allà en els àmbits en què sembla que és la llengua majoritària, com a l'administració o en altres contextos del món socioeconòmic on sí que es fa servir més el català que les altres llengües. Però sempre detectem que hi ha uns sectors concrets en què l'ús és més baix i llavors podem, amb campanyes, ho podem reconduir una mica o com a mínim agafar consciència o crear debat en aquell àmbit concret. Però hi ha molts altres projectes que duem a terme al Servei de Política Lingüística i que pensem que són molt útils. Ara estic pensant en el voluntariat per la llengua, que sempre, des que vam començar, ha tingut sempre molt èxit i és un projecte que no necessita gaire pressupost per funcionar. Amb el personal del servei, que és el que crea les parelles, el que les gestiona, pràcticament en tenim prou perquè funcioni sol, perquè la gent ens truca i ens envia missatges i s'hi apunta. Hi ha altres projectes que són també que ens van molt bé per aconseguir els nostres objectius. En el cas del voluntariat anem molt
va molt enfocat a una necessitat molt clara que hi ha, que és que les persones que estan aprenent català a vegades es troben que no tenen interlocutors per practicar. Llavors ens ho diuen directament o els professors de català també els diuen és que mira, tu ets l'única persona d'Andorra amb qui puc parlar en català. Aleshores els hi busques una parella lingüística amb qui puguin practicar com a mínim una hora a la setmana. Jo penso justament el que diu la Marta, és a dir, el factor aquest de la sensibilització a la qual nosaltres ens afegim des de l'àrea de política lingüística a través d'aquestes campanyes de sensibilització o a través de diversos projectes. També hi ha tots els recursos que posa a l'abast de la població a través de l'àrea de llengua catalana, el departament també, tot l'aprenentatge de la formació d'adults en llengua catalana, amb tota l'oferta formativa que hi ha, la presència a Praga, per exemple, a través del centre Carlemany. Però la sensibilització de la població, el que no pot ser és que aquesta responsabilitat només la tinguem nosaltres, perquè, evidentment, hi ha una responsabilitat molt gran i una tasca excel·lent, que és la de l'aprenentatge de la llengua a través de l'escolarització dels alumnes de casa nostra i la gran tasca que s'està fent allà, però tampoc s'acaba l'escola, aquesta feina. És a dir, què passa quan el nen, quan surt de l'escola, quan va a les activitats extraescolars que poden organitzar les administracions? No cal que ens n'amaguem, que tots som prou conscients, i això és una cosa que penso que les administracions comunals hi haurien de posar a la banya, potser algunes més que d'altres, depèn de les activitats, però allò del monitoratge de qualsevol tipus d'activitat, escolti'm, perquè un nen xuti una pilota parlant amb la nostra llengua oficial no li passarà res i pot aprendre el mateix futbol si el monitor li parla amb la llengua oficial. És a dir, que hi ha la sensibilització, la feina de sensibilització que es pot fer des de l'escola és importantíssima, però hi ha molts altres factors i hi ha molts altres actors que han de jugar un rol molt important en aquests altres factors que van o que se'ns escapen a nosaltres i que necessitem que també hi hagi tots els altres agents de casa nostra. Sí, i a part de la implicació que puguin posar societat civil i altres institucions, si vosaltres tinguéssiu recursos il·limitats, podríeu fer més o què faríeu de més per promocionar encara més el català? Segurament es podrien dur a terme molts projectes que ara potser ens vindria la idea al cap però serien impossibles d'aplicar, no? Però ara penso, ens preguntaves per les campanyes, si són útils o no. A vegades una campanya és molt bona idea, però com que costa molt fer publicitat que realment arribi a tothom, doncs sí que ens queda una mica curta perquè el pressupost nostre sempre és molt limitat. Aquí sí que si tinguéssim molts recursos econòmics segurament això de despertar consciències funcionaria més bé. Ara, segurament es podrien fer també molts altres cursos a part dels que tenim ara plantejats a l'àrea de llengua catalana, que s'encarrega dels nivells oficials. A part es podrien fer cursos sectorials de tota mena. Bé, segurament moltíssimes coses que ara mateix ni ens ho plantegem perquè hem d'intentar sempre fer el màxim esforç i fer el millor que puguem fer amb els recursos de què disposem. Sí, i ho complementaria, és a dir, si tingués uns recursos inesgotables, segurament jo personalment els destinaria a projectes que afavorissin la producció audiovisual en llengua catalana, la producció literària en llengua catalana, però al final tot això és sensibilització i dinamització, també. Potser no són de competència del nostre departament, però evidentment tot això indirectament afavoreix la promoció de la llengua. És a dir, en qualsevol d'aquests àmbits de la cultura o qualsevol d'aquests àmbits de l'esport, de la salut o d'on sigui. Canviem una mica de to. Com veieu les relacions en matèria lingüística i de promoció del català entre Andorra i la resta de territoris de parla catalana? Quin paper ha de jugar Andorra? Doncs
un paper actiu, pensem nosaltres, no? Perquè ja que tenim aquesta responsabilitat de ser el país amb l'única llengua oficial, que és el català, doncs pensem que hem de ser capdavanters amb temes que afecten la nostra llengua. Però sí que normalment ens afegim també a altres iniciatives, com ara que si la Generalitat de Catalunya planteja algun projecte en què pensa que ens hem d'implicar als altres territoris, normalment nosaltres hi som. O també hem de pensar que nosaltres som molt petits i tenim una població molt reduïda i allà hi ha milions de parlants, no? Doncs quan ens han plantejat, no ho sé, una Wikimarató de la llengua catalana que van fer fa poc, nosaltres ens hi hem afegit, o si mai es plantegen unes jornades, doncs també. Nosaltres també col·laborem, tenim acords amb el Termcat, el Centre de Terminologia Catalana, per actualitzar la terminologia en català i evidentment Andorra hi té un paper important quan es tracta de vocabularis o de diccionaris d'àmbits que ens afecten molt directament, com ara els esports d'hivern, o altres temes, les relacions internacionals. Aquí Andorra hi va tenir un paper important perquè com a país les relacions internacionals potser és l'únic estat del món en què té el català com a llengua oficial i en què per primera vegada s'ha parlat en català a les Nacions Unides, per exemple. Bé, hi ha moltes coses que podem fer en col·laboració amb la resta dels territoris i que fem. Hem d'anar acabant i no voldria perdre l'oportunitat de demanar, fa vora un any que us heu traslladat gairebé tots els departaments del Ministeri de Cultura al Rosaleda i no sé si aquesta convivència amb aquests altres departaments genera fruits, si es preveuen alguns projectes conjunts. Bé, fa un any que som aquí, fa un any també, a més, que estem vivint una situació completament extraordinària, que és aquesta situació de pandèmia que evidentment ha tocat molts projectes, no només del nostre departament, sinó que n'ha tocat dels altres departaments del nostre ministeri, però evidentment hem trobat la gràcia de treballar tots plegats al Ministeri de Cultura, tots els departaments, penso que és justament, ja hem començat a trobar alguns punts d'unió en què hi ha treballs o projectes que podem elaborar conjuntament i el fet de ser a la vora als espais de la mateixa planta o de la planta de més amunt, estem convençuts que poden convidar-nos a aixecar coses que abans, quan estàvem així repartits per tot arreu, doncs era més complicat. Sí, esclar, amb la resta dels companys dels altres departaments ja ens coneixíem i ja sabíem més o menys en quins projectes es treballaven, però és que ara és un moment pujar les escales i veure que els de l'àrea d'acció cultural estan preparant un concert o una actuació o el que sigui d'un cicle de la cultura no s'atura, o que al tercer pis tenim els companys de patrimoni cultural també treballant amb els seus projectes i això evidentment influeix perquè hi hagi una cooperació i una col·laboració més directa. Com a vegades ens baixen a nosaltres i ens pregunten i això com ho podríem fer, com ho diríem en català? Hi ha una relació molt més directa i habitual. I fluida, imagino. Que ens enriqueix i és positiva. Doncs moltes gràcies. Fins aquí el nostre temps. Gràcies per acompanyar-nos en aquest espai. Ens retrobem ben aviat per tornar a parlar de llengua.